Bona nit, senyores i senyors. Fa poc més d'un any, al Museu de la Festa, es presentava una aposta per la música, els balls i la indumentària tradicional. Era una visió refrescant, sense complexos, però compromesa amb la qualitat, la investigació i l'ensenyament. Avui tinc el gran plaer de mostrar-los una realitat. Algadins es vincula al nostre poble des del nom, la partida vora el barranc dels Algadins que cantava Llorente, a totes les actuacions amb què ens han delectat pels nostres carrers. Així és com ens vincula. Els hem vistos pel carrer Escalet, a les festes del Pilar, en les festes del carrer Sant Vicent, en les del carrer Rei en Jaume, en les trobades d'escoles en valencià, acompanyant la nostra banda, amb Pep Gimeno, Botifarra, en la presentació dels cartells d'indumentària. I ara, per fi, els tenim ací, en el nostre teatre, en el nostre preciós teatre, amb els colors de la tardor com a fil conductor. La tardor són colors terra, càlids com el roig i el taronja, que donen calor i animen les llargues nits que comencen. Avui no veuran setins, ni sedes, ni brocats. En el temps de les castanyes hi ha teixits de llana, de cotó, de pany, el fruit dels telers de Bocairent, d'Ontinyent, de Morella, recuperant tradicions, també en la simplicitat de les costures. No venen sols. Els acompanya l'Associació d'Estudis Tradicionals Grup Castelló de Castelló de la Plana, que els tornen la visita que els feren quan es donaren l'alternativa fa ja 2 anys i mig. Però us parlaré d'ells un poc més avant. No pot haver festa sense música, ni ball sense cançons. Moltes gràcies, per tant, a la rondalla Adés i Ara Fandanguers per les veus i pel ritme. L'espectacle té 2 parts. En la primera, Algadins ens oferirà una xicoteta mostra dels balls de les comarques de València. Podran veure la riquesa de la nostra varietat, fins i tot en la forma de ballar des d'ací i des de dalt, amb diversos balls d'escola, començant per l'U de Carcaixent, que és el ball amb passades més vives, els braços ben amunt, i un final cap amunt, també, increixendo. Seguim amb el fandango de 3 de Xàtiva, que és una mostra de l'escola xativina, amb tota l'elegància que caracteritza els pobles de la costera. La tercera peça és la granaïna de Montaverner. Granaïnes, malaguenyes, són la influència dels balls que han portat els immigrants, com nosaltres també ho fórem i portàrem el ball de valencians a Tarragona. Som terra d'acollida i així és com hem de continuar sent-ho. La quarta peça, el bolero vell d'Algemesí, on es podran reconèixer moltes de les passades que senten i veuen en els balls del bolero dels aurahores de la nostra festa de la Mare de Déu de la Salut. La música, la del bolero, és comuna a altres boleros que hauran sentit per allí, com per exemple el bolero loco de València, que no és un bolero que està loco, que està boig, sinó que és un bolero loco de locus loci, és un bolero del lloc. Això és el que vol dir. També el bolero de Mallorca o el bolero liso de Madrid comparteixen el mateix ritme. Però així, al Algemesí, l'hem caracteritzat a la nostra, i així veuran unes passades que només són nostres. Seguim amb balls populars com les seguidilles de les fadrines d'Alfarb. Les fadrines li demanen al sant, en aquest cas no és a Sant Antoni, li demanen a Sant Jaume que els trobi un bon nòvio. Es tracta d'una seguidilla en rogle on els balladors van canviant de parella amb tot un joc de complicitats, de mirades i de somriures. Així comença el festeig. La jota de la Serra de Mariola de Bocairent és el ball que representen dels balls de més del sud, amb la influència alacantina que podran notar en la col·locació dels braços molt oberts i a l'altura de la mirada, com es fa, per exemple, a Ibi o a Biar. I finalment, la jota de Llíria. És la jota que està més prop de les comarques interiors de Castelló. I això es nota en el fet que les passades són més xafades, perquè els nostres balls, els de València, són més de botit. I ho notaran molt quan vagin el grup de Castelló, com ells xafen més tot el peu. En aquest ball ho podran comprovar perquè precisament la ballaran les 2 agrupacions en conjunt.
I acabarà la primera part en una seqüència d'intermedi en la qual veuran el nostre futur. El futur són els joves, sense ells no hi ha esperança. I el futur d'Algadins és l'escola d'Algadins. Ells, els menuts i les menudes, ens interpretaran la jota de l'Alcúdia. I ara ja és hora que gaudim de l'espectacle.
està sofocant. I té el gust més delicat. Al remat el sant s'enfada, li diu pato no n'hi ha cap. Les padrines del poble gran disgust han agarrat, per això es pinten els morros i duen bon pentinat. Quan Sant Dema elles tornen, Sancho me'ls ha contestat, d'on unia no es pot traure, l'any que ve Déu no mirà.
ben ballat. Ara estan segurament que els xicots venen després. de penja i el saqueig a fes. Les sinaues apuntes que no en tinc a tres, que no en tinc a tres, que no en tinc a tres. Arriau que te penja el saqueig a fes. Jo t'ha vist el melic, tapaet a la manta, xitaet a l'ollit, xitaet a l'ollit, xitaet a l'ollit. En tan alta que estaves, jo t'ha vist el melic. La xotamoni que café, la xotamoni que café, la xota jo no la sé, siendo en una del xunet, la xota jo cantaré. Arrima't cap a mi, que el llençol és estret, encavant no me digues que t'ha fet patir fred, que t'ha fet patir fred, que t'ha fet patir fred. Arrima't cap a mi, que el llençol és estret. Quan la mortassa em va rascar, quan la mortassa em va rascar, i tornarà poc a pell, i haurà de res a casa, i que els partits corrent, i que els partits corrent. Quan la mortassa em va rascar,
Que bonic ha estat, És de ser ben nascuts, ser agraïts. I el grup d'algadins m'ha demanat que posi èmfasi en l'agraïment al grup Castelló, que foren padrins seus en la seva primera actuació al Teatre Raval de Castelló ja fa quasi 3 anys. Hi ha un lligam molt estret entre les dues associacions, que comparteixen membres i amics. Algadins puja a ballar al Pregó de Castelló, on els balladors algemesinencs són uns membres més de l'Associació de la Plana. Avui podran veure el grup més antic de la ciutat de Castelló, amb 65 anys d'història. D'això es diu compromís, I ens mostraran part del seu ampli repertori, en concret, balls de les comarques castellonenques que no s'han vist així mai de la vida. La varietat dels balls ens duran des dels balls més d'escola, que això, pel que m'han explicat, són balls que tenen un patró més fix, que es ballen a la ciutat de Castelló, fins als balls populars de les comarques del nord i de l'interior, que són balls on prima més la improvisació, és a dir, que saps com comença el bureo, però no saps això mai com acabarà. Començarem amb la jota de Vilafranca, ben prop a les Terres de Terol. És una jota que en principi era una jota lliure, com els que us comentava, que els vilafranquins van adaptar a les passades establertes cap als anys 50 per a ballar-la al Pregó de Castelló i que quedara més lluïdora, perquè clar, en la improvisació també cap l'error i per a quedar bé davant de tots els grups que ballen al Pregó de Castelló, el que convertiren un ball, en principi d'improvisació, en un ball d'escola. A partir d'ací començaran a veure una cosa que és singular dels balls de Castelló, i és que la dona mana. En els balls, ella és la que decideix com i quan es fan les passades i l'home ha de seguir-la. El primer ball és la jota de Vilafranca i segueixen els quadres de Castelló, dels quals ens en mostraran 3 dels molts més que en tenen. És un ball d'escola que pretenia imitar els balls de la cort, amb passades molt elegants. El ball de 6, amb 3 parelles que van fent un joc d'evolucions i després tornen al seu lloc o a un altre, segons els cantadors així els ho manen. És un joc on veuen la improvisació té el seu espai. I serà la dona la que farà unes passades que l'home haurà d'imitar. La jota de 3 de Vinaròs, amb una de les lletres típiques de la secció femenina, que és on va començar precisament aquesta associació, tracta d'una jota on un ballador i 2 balladores fan un filtreig que en aquesta ocasió acabarà en empat. Continuem amb les folies i la corroquina de Morella, amb 2 parts ben diferenciades. Hi ha un rogle amb balladores i balladors que van canviant de parella constantment fins que troben la que es fa goig. Es tracta d'una de les peces que es balla al sexenni de Morella. Continuem amb la jota i el fandango de Vistabella, on mancaria la primera part, que és la seguidilla, que forma la tríada. Segurament existiria la seguidilla, però ja fa anys que s'ha perdut. En aquesta ocasió tornem a veure unes jotes lliures on la dona decideix què s'ha de ballar. Cada parella farà, per tant, una passada diferent o no, segons com ella decidisca. Entre jota i jota, la dona anirà canviant de ballador fins a haver ballat amb tots. I canvia el ritme perquè començarà el fandango, on també serà ella qui marque les passades i l'home haurà de demostrar el seu domini dels balls per a poder seguir-li o no el joc. I alerta, perquè ella intentarà que s'equivoque i això haurem de veure si ho aconsegueix o no. La jota de Castelló és una d'aquestes jotes escolaritzades, amb unes lletres molt característiques de la capital de la Plana i un ritme molt alegre, amb un crescendo al final. I acabarem amb el ball conjunt de les 2 formacions, el bolero de Castelló. Un bolero per una variant molt interessant, molt diferent dels boleros valencians, per la cadència i perquè porta el setxell i la impronta del mestre Ricardo Rossell, que fou membre fundador del grup fa 65 anys i que encara és viu. I ja és hora. Aire a la ballaora.
Una estrella se ha perdido y en tu frente resplandece.
donaria un beset, te donaria un beset, joietes per diumenta.
despedida farem a l'estil de Castelló. Visca la nostra patrona, Mare de Déu del Lledó. Visca la nostra patrona, Mare de Déu del Lledó. Segur que sí. Ja està? Bé, vindre als MSI amb la família. Això és per a nosaltres, per al Castelló. Estar en família, estar amb els amics que ens acompanyen sempre que els demanem, sobretot al pregó. I ha estat un plaer compartir aquesta estona i un poc del nostre aire amb vosaltres. Moltes gràcies. Va dir clar, no? I ens acomiadem en el bolero de Castelló. Gràcies.
Sin nada, sin nada.